plena i els de la secció de biològiques tenien pressa per la seva, diguem-ne, desenvolupament de la seva local, de la seva secció, començarem i primer agraïu-vos la quantitat de gent que ens atén, que estava oberta no solament en la secció de Ciències i Tecnologia, també altres seccions de l'Institut i també oberta al públic en general. Com sabeu, tenim l'honor de tenir amb nosaltres el Pep Canadell, persona important des d'Austràlia amb els temes de l'agència aquesta pel tema del CO2. I la presentació la farà el meu company Miquel Canals, que a més és el tresorer de la secció. Per tant, sense més preàmbuls, passo la paraula a en Miquel. Molt bé, gràcies, president, que consti per això que la presentació no la faig a títol de tresorer. No, perquè no sé pas on aniríem a parar. Bé, en Josep G. Canadell és el director executiu del Global Carbon Project, que és un consorci mundial d'investigadors que analitzen l'evolució de les fonts i els embornals globals de gasos d'efecte hivernacle. També és investigador principal del que s'anomena així amb acrònim el CSIRO, el CSIRO, com pronunciaríem aquí, que és la Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization, i està a Canberra, Austràlia. En Pep, com tothom el coneix, va néixer a Sabadell l'any 1961, i si no vaig errat era el dia de Sant Josep, a més a més. Per tant, bé, ell és un català de la diàspora que ha fet d'Austràlia la seva pàtria, també. Va estudiar la llicenciatura de Biologia a la Universitat Autònoma de Barcelona. Es va doctorar en Ecologia Terrestre a la mateixa Universitat Autònoma i després ha treballat com a investigador a les universitats de San Diego, Berkeley i Stanford, als Estats Units, des d'on es va traslladar a Austràlia, on, com hem dit, viu actualment. Ell és membre de l'IPCC, és un dels 16 autors més citats mundialment en literatura científica sobre canvi climàtic. Per exemple, divendres passat, el 30 de setembre, doncs vaig veure que tenia gairebé 13.500 cites a la Web of Science, pels que conegueu aquests indicadors bibliomètrics, i més de 28.000 al Google Acadèmic, no? Dins una tendència de creixement ininterromput des de l'any 2006. O sigui, cada any, des del 2006, ha anat creixent el nombre de cites que reben els treballs d'en Pep i dels seus coautors. Fa un parell d'anys, a més, l'any 2014, va rebre la Newton Turner Carrier Award, que està pensat per promoure la carrera científica d'investigadors sèniors excepcionals dins del mateix CSIRO. La seva recerca està centrada en la caracterització de les pertorbacions humanes del cicle del carboni, sent un líder mundial de primer nivell a l'hora d'abordar reptes científics que requereixen els nivells d'interdisciplinarietat i de coordinació científica internacional. Per exemple, el càlcul i el seguiment dels balanços globals de carboni, metà i òxid de nitrogen, o l'exploració de trajectòries de mitigació de carboni per estabilitzar el sistema climàtic. És, en definitiva, i per tot plegat, una gran satisfacció i tot un honor tenir-te avui entre nosaltres, Pep. T'estem molt agraïts. I res, sense més dilació, doncs li passo la paraula, doncs a qui realment heu vingut a escoltar és amb ell i no pas a mi. Gràcies. Moltes gràcies, Miquel, president. Hola a tothom, gràcies per l'interès. El que voldria fer avui és presentar-vos una mica... Se n'ha parlat molt de l'acord de París i el que volia és posar una mica més d'informació perquè vosaltres es feu una mica... tingueu una mica més d'enteniment de quin és el repte que ens hem posat amb aquest acord, quines són les oportunitats de poder assolir els seus objectius, però també són els increïbles riscos que prenem per fer el que hem fet i de la manera que ho volem fer. Jo us vull ensenyar majoritàriament dades que ensenyo una mica quines són les tendències. Algunes d'aquestes dades són part del cicle del balanç de carboni del 2016, que presentarem el COP al Marroc el novembre d'aquest any. Fem la publicació cada any. Us podré ensenyar algunes coses i al final ens faré una mica el meu assessment del que on veig anem amb realment poder assolir aquests
nivells d'objectius de l'1,5 i el 2 graus d'estabilització com l'agreement vol fer. Jo no puc començar aquest talk sense parlar una mica de què és el que ha passat aquests últims 12 mesos en el món del canvi climàtic i el món d'extrems climàtics. I en comptes d'ensenyar-vos molts mapes de color vermell i més tendències amunt, prenc el risc d'ensenyar-vos una cosa molt específica, que és exactament què és el que ha passat els últims 12 mesos a Austràlia. Austràlia és una mica com el ground zero de climate change. És una mica el periquito de les mines de carbó, i no detectant els nivells alts de CO2. És una àrea de molt extrems, però bé, és una àrea que és representada en el món mundialment gairebé dos terceres parts del món, en el sentit del món tropical, subtropical i semiàrid. Són tot grans àrees de gran extrems climàtics que Austràlia representa molt bé amb el seu conjunt climàtic des de temperat a tropical. O sigui, el que us vull ensenyar és exactament què és el que ha passat. No us sorprendrà que primer de tot parli del Great Barrier Reef, que va tenir 22% de bleaching dels 1.000 quilòmetres del nord. Això és una cosa amb precedent. Hi ha hagut molts events de bleaching a Austràlia. El Niño durant el 97-98 va ser important, però mai s'havia vist l'extensió de més de 1.000 quilòmetres, 20 i pico de percent de tot el reef totalment bleach. Una cosa que no va tenir gens de premsa va ser que en el golf de Carpinteria, 700 quilòmetres de mangroves, el que estàs veient aquí són mangroves morts, marrons, o si no serien de color verd, 700 quilòmetres de mangroves es van morir perquè va haver-hi un monsoon amb pluja molt poca el 2014 i les temperatures excessives entre 1 i 2 graus de temperatura en l'aigua, que va fer que unes quantitats tan grans de mangroves s'han mort. El 2011, aquest no és una cosa que va començar el 15, va començar el 2011, això són els boscos de kelp en els arrecifes més temperats de l'oest d'Austràlia. Hi va haver-hi una onada de calor i 100 quilòmetres de boscos de kelp es van morir. 6 mesos permanents d'excessiu a temperatura va fer que tot el sistema fes un flip. Ara tenim algues, han agafat el lloc d'aquest kelp i tota la comunitat ha canviat dramàticament. El Murray Darling River, que és el sistema tributari més important d'Austràlia, va veure uns dels alga blooms més importants de la història. L'alga bloom responia a temperatures tan altes que la cianobacteria que va crear aquest alga bloom no era ni autòctona d'aquí, venia de les parts més del nord tropicals, acostumades a un tipus de temperatura d'aigua molt més alta. A Tasmània vam tenir els ecosistemes alpins, que hi ha registres des de l'última glaciació fa 8.000 anys, que mai s'havien cremat. I per primera vegada, finals de 2015, aquestes zones alpines totalment sensibles al foc, fet de torberes majoritàriament, es van cremar per primera vegada. I finalment, a finals també de l'any passat, vam tenir un dels events més forts d'erosió costanera a les parts de l'est, àrees de Sydney, com mai s'havia vist. Aquest és més difícil d'entendre la relació amb el canvi climàtic, però sabem que cada centímetre de sea level rise vol dir un augment exponencial de la sensibilitat a fenòmens d'erosió com aquests d'aquí. És important que tot això no només és el somni d'un professor d'ecologia per intentar estudiar aquests flips de comunitats tan excepcionals, amb cents i cents de quilòmetres, però aquí tot això que us ensenyo és valorat a bilions de dòlars, i quan parlo de bilions dels anglesos. Tenim el kelp, que és la casa del fishery més important d'Austràlia, que és la llagosta de roca, de més de 350 milions de dòlars cada any.
Els mangroves són els spawning grounds del barramundi, que és el peix autòcton amb el fishery més important de tota Austràlia. Tenim que cada vegada que hi ha un alga bloom, la productivitat del que en diem el bol de menjar del sud-est d'Austràlia decreix, perquè vol dir que no es pot regar els cultius durant les setmanes que hi ha l'alga bloom. I naturalment el Great Barrier Reef està valorat entre 5 i 6 bilions de dòlars cada any en turisme i el fishery. So, és excepcional no només d'un punt de vista ecològic, però per primera vegada també des del punt de vista econòmic. Sabem que tot això ha passat perquè hi va haver-hi El Niño, a les barres vermelles són els niños, però l'important és que aquest El Niño no era necessàriament més gran que el niño que vam veure el 97-98, que ja va ser un niño molt gran. El que és diferent és que la temperatura base de quan el niño va començar era molt més alta i tots els rècords tant d'aigua com de temperatura aèria van ser precedents en les històries que tenim, ja sigui de 30, 40 o 120 anys, depèn del tipus de rècord que estem parlant. No enumeraré més dels impactes que hi ha hagut. Totes aquestes coses han vingut molt a dins de la premsa, el que ha passat arreu del món, però és important que d'una cosa que sabem segur sobre el niño és que els niños cada vegada seran més forts, simplement perquè el nivell basal de temperatura on el niño comença és més alta. Els models no resolen si hi haurà més el niño o menys el niño, no el resolen, però amb la mateixa quantitat del niño sí que sabem que hi haurà més d'aquests els niños tan grossos com hem vist el 83, 82, el 97, 98 i el 2015-16. El 2015 va ser excepcional de moltes altres maneres, però en trio dues que són molt a prop d'alguna de les recerques que nosaltres hem fet, i és no només que va ser el més calent, però és que també va ser l'any que la concentració de diòxid de carboni va créixer més ràpidament dels 65 anys que tenim rècords d'alta resolució. I, paradòxicament, el 2015 va ser també l'any que va estar més verd. Això són les projeccions de remote sensing, que ensenya l'obert que el món és, i el 2015 va ser l'any del rècord de 35 anys que més verd va ser. Naturalment, tens la contraposició o la juxtaposició de tenir l'augment més gran de diòxid de carboni a l'atmosfera a la vegada que la vegetació és més activa. I això és important que s'entengui, perquè el que tenim aquí a jugar és principalment els sols, degassin una gran quantitat de diòxid de carboni per les altes temperatures, a la mateixa vegada que la vegetació és capaç de ser més activa. Però el balanç net és un balanç que acaba augmentant aquesta concentració o el creixement de la concentració més alta. Molt bé. Això a manera de presentació, aquí el que esteu veient són els 1.200 escenaris que l'últim IPCC va estudiar. Són els escenaris que exploren tots els mons, de mons que ens tornarem molt agressius i estabilitzarem la temperatura per sota de 2 graus, o un món que bàsicament deixa que les coses segueixin com a business as usual i ens portarà a un món molt diferent de 3, 4, 5 graus. En aquests moments, fins ara, aquests últims 15 anys, hem estat seguint les pautes més grans, de més intensitat de carboni, de tot aquest món que s'ha explorat. I l'acord de París vol que fem això. O sigui, bàsicament, doncs, dos mons a part, el que hem estat fent aquests últims 15 anys, mentre el que acabem de signar aquest any passat a París, vulguem que sigui una cosa totalment revolucionària. I aquesta paraula és molt important. O sigui, aquí el que intentem fer ara és una revolució, no és canviar les coses una mica, perquè si no estaríem... No, aquest no és una opció. En aquest últim IPCC es va fer un esforç molt gran de fer entendre aquest repte dels 2 graus. I d'una de les maneres que ens ha sortit més,
més elegantment és aquest concepte del balanç de carboni. El balanç de carboni de quant carboni podem emetre des del principi de la revolució industrial fins que estabilitzem el canvi climàtic a 2 graus o 1,5, que són els objectius de París. Les quantitats són monstruoses, difícil d'entendre. O sigui, el que tens és 2,2 trilions de tones, trilions també és el trilió anglès, i 2,9 trilions de tones. Això és tot el budget que tens abans d'arribar als 2 graus o l'1,5. És important que quan parlem dels balanços de carboni no estem ignorant la resta de gasos hivernacles o de productes que afecten el clima. Aquests balanços de carboni es fan fent aquesta quasi linear relació entre tots els greenhouse gases i tots els aerosols i el canvi de temperatura sobre el que ha passat des que la revolució industrial ha començat. O sigui, és una supersimplificació, però és important que aquí no estem ignorant el que passa amb els altres gasos. Aquestes quantitats són monstruoses, però és important només d'entendre que les reserves de combustibles fòssils són entre 4 i 7 vegades més grans que aquests balanços. I quan dic reserves de combustible fòssil, això és el que està en els llibres de les companyies i dels governs del món per explotar. Això no són els resources, sinó que existeixen en allà i els podem treure si les economies són tals que podem extrapolar allò. Les reserves és el que és possible ja ara amb la tecnologia existent i, com he dit, dins dels llibres de les companyies i els estats. El més dramàtic és que, ja sabeu, és que són molt grans aquests balanços, però si mirem què és el que roman, tenim 164 gigatons, que són bilions de tonelades angleses, o 814 bilions de tonelades angleses. Això és el que resta abans d'arribar a aquests targets. Això ho he fet començant el gener del 2017, deixant acabar les emissions aquest any, falten 3 mesos més per acabar l'any, i és amb un 66% de probabilitat, un mínim del 66% de probabilitat. El 2015 vam tenir 40 gigatons de CO2, vol dir que si seguíssim al mateix nivell, en 4 anys acabem el budget que roman pel 1,5 i en uns 20 anys el de 2. Això són mitjanes i aquest 0 a 10 i 10 a 30 intenta representar tots els temes de què és el que passa amb els altres gasos, quines són les decisions que fem sobre els aerosols. Tot això està allà i això dona una incertesa molt gran perquè no sabem exactament que si fem decisions en el carboni com decisions en altres gasos i aerosols funcionaran. I aquesta vol dir de 0 a 10. També indica que fins i tot si parem continuar emissions de gasos demà vol dir que hi ha una inèrcia del sistema i els oceans segueixen agafant temperatura, absorbint temperatura durant moltes dècades abans que s'estabilitzin i pari de la Terra augmentar de temperatura. Aquest committed temperatura és entre 0,3 graus ara a 0,7 graus. Això el que vol dir que si aquest any vam arribar a un grau de temperatura per sobre el que era al principi de la revolució industrial, gairebé l'1,5 ja s'agafa automàticament només posant aquest camí, agafant la mitjana. I en l'altre, entre 20 i 30. Això vol dir que entre 20 i 30 anys, pels 2 graus, el món hauria d'estar totalment descarbonitzat. Zero, o el que en diem carbon neutral, que vol dir que tu pots encara emetre emissions del que tu vulguis, però vol dir que han d'estar balancejades amb l'extracció d'emissions equivalents per fer-ho totalment neutral. Aquestes figures s'han posat molt de moda aquests últims mig any. El que ensenyo aquí és el llindar d'1,5 i el 2. Això són les temperatures excessives per sobre
l'inici de la revolució industrial i per mesos, i simplement indica l'1 a prop que ja hem arribat aquest any a l'1,5. Impressionant. O sigui que és, quan parlem d'aquests balanços de carboni, són molt reals. La temperatura està molt a prop i naturalment després de que passem aquest El Niño ens en tornarem enrere i tornarem a baixar, però no baixarem mai tant i fins al proper El Niño. Molt bé, doncs tornar aquí, aquí és una mica la realitat d'on som, la realitat on volem anar, aquests dos mons totalment separats. I el que ha passat és que 180 països han fet compromisos de reducció d'emissions al 2030 com a part dels compromisos en el Acord de París. I en aquests moments, posant tota aquesta informació a dins, podem ara dir segurs que si els països fan el que s'han compromès, podem ara assegurar que la ruta més intensiva de carboni que ens portava 3, 4 i 5 graus a finals d'aquest segle ja no és una opció. Bàsicament, si fem el que hem dit que fem, aquella ruta ja no l'agafem. Però igualment estem molt lluny de la ruta de passar per sota dels 2 graus. En aquests moments l'espai que veiem és un espai entre 2 graus i 3 i pico graus. Hi ha molts anàlisis que s'han fet d'això, hi ha molts anàlisis que diuen exactament quina és la temperatura que anirem, però penseu que en aquests moments els països només s'han compromès a fer coses fins al 2030 i això, l'estabilització no s'assoleix fins al 2100, vol dir que tu pots fer totes les assumpcions que tu vulguis d'aquell que passarà fins al 2000, a partir de més enllà del 2030. Si no fas cap assumpció, simplement de dir se seguirà una tendència a més mitigació, doncs aquest és l'espai que en aquests moments, si els països fan el que han dit que faran, és cap on anem. He posat el que jo crec que estem en aquests moments, en aquest espai, i una mica relacionar-ho amb els impactes que us he explicat al principi d'Austràlia. És impressionant que doncs, estem aquí, al bòrum de tot, del gràfic, i el que estem veient més probable són moltes vegades molt més gran del que hem vist fins ara. Una manera que representem el fet de que el 2030 els compromisos no són gens forts encara és que si agafem les 5 regions més grans d'emetre diòxid de carboni, bàsicament amb una línia il·lustrativa del que és un camí dels 2 graus, que es pot fer una mica diferent però no gaire diferent, bàsicament el 2030 només amb aquestes regions ja no queda espai per ningú més fer cap emissió. I el que és important és que la Índia i la resta del món són les regions que estan creixent més ràpidament, entre 5, 6, 7, 8% per any, mentre que són aquestes regions, Estats Units i la comunitat econòmica, que estan baixant una mica durant aquests anys. Molt bé, doncs el tema és com és que acabem de signar un agreement just fa 4 mesos i ens estàs explicant que això és una impossibilitat. I la impossibilitat és que no és que hi ha cap impossibilitat, és que aquest és el risc que s'han fet. I és això que se'n sent a parlar molt i és que bàsicament el que diem és que la descarbonització total del sistema energètic i dels usos de sol no és suficient, però que bàsicament hi haurà un moment que hauràs de començar a extreure diòxid de carboni de l'atmosfera. És el que en diem el overshooting. So basically, els budgets són tan petits que ja sabem que no estarem allà dins. I el que hem fet és hem fet com aquesta mena de truco per seguir parlant dels 2 graus, que hem dit, vale, doncs farem un overshoot molt gran, però després una mica ens agafem el crèdit i el pagarem al segle, no al segle, a la segona part d'aquest segle pagarem aquell crèdit. És clar, el perillós i el risc d'això, que és el que París ha acceptat, és que no hi ha un budget per l'overshoot. Pots fer el que tu vulguis.
tu pots dir, oh, anem més a poc del que ens pensàvem, doncs vale, pots fer-lo més gros i després agafes una mica més de crèdit que ja el pagaràs d'aquí 40 o 50 anys. I el problema més gran és que no sabem ben bé com es paguen aquests crèdits negatius. Pots plantar un arbre i això treu carboni, però la major part d'arbres que podem plantar són arbres per treure de l'atmosfera el diòxid de carboni que vam posar en el primer lloc, perquè no plantarem arbres en llocs que no necessàriament són àrees que havien estat forestades abans. I de la manera que visualitzem aquest pagar el crèdit d'aquí 40 o 50 anys és a través de tecnologies que majoritàriament no existeixen. I aquí és el gran risc que hem pres en anar endavant amb aquest tipus d'acord que s'acaba de signar. Una de les maneres que els models socioeconòmics que exploren tots aquells camins d'estabilització climàtica, el que hem fet és agafar dues tecnologies que tenen molta controvèrsia, que és el carbon capture and storage, agafar el diòxid de carboni i posar-lo dins dels estrats geològics, i la bioenergia, posar-los junts i fer-ne el BECS, que és la biomassa energia amb carbon capture and storage. Això ho han hagut de fer perquè els models no tenien res més que podien posar a dins per fer aquelles emissions negatives. Perquè això no podien posar-ho perquè no sabem ni què ens costarà, ni quan valdrà, ni res. El CCS sí que sabem una mica que és molt car, hi ha una mica d'experimentació feta ja fa molts anys per extreure més oli i gas, i el biomassa, la bioenergia, doncs és una cosa que estem fent. Hem posat junts, ha estat aquesta gran solució que s'ha trobat en el futur. Hi ha una planta als Estats Units que fa, que és d'etanol i fa la injecció geològica i agafa 1 milió de tonelades cada any. I aquesta és una de nova a Yorkshire, que en aquests moments agafa els wood pellets que li venen de la costa est dels Estats Units en grans barcos, i en aquests moments no hi ha prous diners encara per fer la injecció en el North Sea, però aquesta és la idea. El problema és que això són idees que comencem a fer un testing de nivell d'un milió de tonelades per any de remoure, i el que es necessita és entendre com escalem d'un milió al nivell de varis bilions, que és el que es necessita per fer els crèdits, per pagar els crèdits aquests que ara estem comprometint-nos. Nosaltres hem fet una sèrie d'estimes de les quantitats d'emissions negatives que es necessiten en aquests pathways de 2 graus, i és entre 4 i 12 bilions de tonelades de diòxid de carboni, que posat amb el que amb els termes d'ara seria l'equivalent a agafar un quart de totes les emissions que tenim ara i posar-les a dins cada any dins dels estrats geològics. Agafant una productivitat mitjana de la Terra per aconseguir aquestes emissions negatives amb BECS, vol dir bioenergia i carbon capture and storage, necessitaries fins unes 12 vegades, equivalent l'àrea de la península Ibèrica. I si decidíssim que la part del CCS, del Carbon Capture and Storage, és una mica massa car, acabaries demanant en el món 10, 12, 13, 24 vegades l'àrea equivalent per fer suficientment producció per portar aquesta bioenergia que seria la part clau de fer la negativa emissió. En aquests moments nosaltres creiem que, malgrat que sí que podries portar més energia i protegir el planeta del canvi climàtic, en aquests moments tots els anàlisis que hem fet de la quantitat de nutrients que es necessiten, de l'aigua que es necessita i de la terra que es necessita i on és aquesta terra que es necessita, és difícil que qüestions d'accés a aigua, a conservació de biodiversitat i accés de menjar accessible és
és difícil entendre que això podria existir. Canvio una mica el que us vull ensenyar ara i és una mica algun dels grans indicadors que estem veient que precisament més últimament estan passant, que donen certes idees de com podem adreçar aquest repte tan gran. El més important que us vull ensenyar és el fet que els últims 3 anys, incloent el 2016, el diòxid de carboni, les emissions de diòxid de carboni dels combustibles fòssils no han crescut. Això és extraordinari i és precedent. De fet, si mires aquí les emissions de CO2, cada vegada que s'han parat o cada vegada que han anat una mica cap a baix, és perquè hi ha hagut una crisi fenomenal i l'economia s'ha anat cap a baix. Cada un d'aquests, ja sigui el col·lapse del Soviet Union o la financial crisis a l'Àsia o l'última global. I aquests últims 3 anys és la primera vegada que les emissions no creixen en els rècords almenys dels 60 anys últims, però que l'economia global ha seguit creixent moderadament, entre 2 i 3% del GDP. La raó més important ha estat que els últims 3 anys a la Xina, doncs, les emissions total han quedat parades. I han quedat parades perquè la consumició d'energia de carbó no només que ha parat, sinó que fins i tot ha baixat aquests últims 2 anys. I la segona raó per la qual hi ha hagut aquesta parada d'aquests últims 3 anys està dels americans. La injecció de gas natural cada vegada més barat, perquè la competència amb l'oli, el fet que el preu de l'oli és tan baix, ha fet que siguin tan eficients que en aquests moments han posat out of business totes les plantes de carbó. O sigui, bàsicament, les plantes de carbó no les estan tancant perquè hi ha problemes del canvi climàtic, simplement perquè doncs, és ineconòmic. Ningú muntaria o mantindria una planta de carbó als Estats Units en aquests moments amb els preus que existeixen. La comunitat econòmica és molt interessant, perquè en alguna manera si sempre ha anat baixant a poc, però vull ensenyar-vos una mica més de detall del que està passant. Aquí hi ha molta informació, però l'únic que us vull ensenyar és aquesta negra, que és el canvi, les taxes de creixement o de creixement de les emissions de CO2 al EU28. I nosaltres hem dit que durant molts anys no hi ha hagut massa creixement, no ha estat molt estable, malgrat el GDP ha anat cap amunt. Ha baixat molt durant la crisi financera i aquests últims 3 anys, i el 16 igual, hi ha una declinació a la velocitat dels quals les emissions estaven baixant a Europa. O sigui, d'alguna manera, aquesta veiem que la recuperació econòmica està fent que cada vegada el decline que hem vist durant tants anys cada vegada sigui més petit. Fins on anirà no ho sabem, però és una tendència que no esperem d'Europa, perquè esperem el contrari, que Europa sigui un líder en aquest tema. És una figura molt important, que explica moltes coses. És la consumició d'energia mundial. I el primer que xoca, naturalment, és que més del 80% de l'energia ve de combustibles fòssils, del carbó, de l'oli i del gas. Increïble és que el carbó, per primera vegada, ha baixat important aquest 2015 i el 2016 igual. Una altra vegada, majoritàriament perquè la Xina i els Estats Units segon. Això, naturalment, vestit d'unes tendències europees que ja fa molts anys que van, de cada vegada tenir menys carbó. Però la causa d'aquests declines aquí tan ràpid és com dic, la Xina i els Estats Units. Creixement cada vegada més de l'oli, perquè és tan barat, i molt constant amb el gas. La nuclear ha estat estable durant molts anys, ha baixat una mica perquè el problema de Fukushima, les decisions d'Alemanya i en aquests moments també la decisió dels Estats Units en el qual
ningú en aquests moments, cap nuclear, companyia nuclear és competitiva en el món elèctric. Bàsicament, són supercars quan es posen al costat del gas. La hidro ha estat molt important i pujant bastant perquè els xinesos, i naturalment la gran història ha estat les altres renovables majoritàriament el sol i el vent, que ha augmentat més del 15% els últims 5 anys. Això són unes taxes extraordinàries. Però l'important aquí és una mica quin és el gran challenge per poder començar a descarbonitzar aquest món que és totalment de carboni. Tots els camins de descarbonització, el que fan tots per 2 graus és que tots, la cosa més important és fer més economia amb menys energia. Això és molt important. O sigui, el número 1 no són les renovables, no són, si has d'agafar tots els components d'aquests camins de 2 graus, la cosa més important és promocionar una economia que necessita menys energia o que es fa tot més eficientment. Hi ha molta substitució de sources, principalment de carbó a gas. Naturalment hi ha moltíssimes renovables. La major part d'aquests camins necessiten nuclear i tots els camins d'aquests necessiten carbon capture and storage. Perquè, bàsicament, necessites carbon capture and storage no només pel que pugui romandre de carbó, però també per tot el gas i per altres renovables amb bioenergia. Unes coses que, malgrat la gran quantitat d'energia renovable que entra, una de les coses que és més sorprenent és que, globalment, les fonts d'energia sense carboni no estan replacing els combustibles fòssils. Bàsicament el que tenim és que els països de l'OECD, el 100% de la nova energia ve de majoritàriament renovable. Al món, el 50% de la nova energia també ve de non-carbon energia. Majoritàriament, quan diem globalment, perquè a la Xina hi ha molt hidro i bastant nuclear, però l'important és que encara no estem fent la substitució. O sigui, estem fent que l'increment de la demanda d'energia no estigui conduïda majoritàriament pels fossil fuels, però el que s'ha de moure molt ràpidament és a fer una substitució, que és el que veurà les emissions caure ràpidament. I aquí ensenyo la quantitat de carbon capture and storage que es necessita a la major part d'aquests escenaris per estar sota 2 graus. Això són les tendències històriques, vol dir no hi ha carbon capture and storage. De fet, hi ha una planta a Canadà que ho fa. I pel 2030 es necessiten en aquests escenaris entre 100 a milers de plantes amb carbon capture and storage. I en aquests moments n'hi ha planejades 12. O sigui que és un dels components que és menys clar com resultarà i com evolucionarà en el futur. Molt bé. Una mica de... Vull portar en aquests moments... Aquest és el balanç de carboni, com l'entenem amb la massa tancada. Això són la mitjana d'una dècada dels combustibles fòssils. Això és la contribució de l'any exchange, que està fet d'un, o que en diem un gross flux, que és les emissions de la deforestació amb el capture de tota la reforestació que es fa. I la resta, com a un balanç de massa, doncs o s'acumula a l'atmosfera o els embornals de l'oceà i de la vegetació i sòls ho remouren. Aquí he posat el metà i
òxid de nitrogen que el 90% ve de l'agricultura. I si ara poso tot aquest metà i N2O amb la deforestació, o concretament aquí amb la deforestació, el flux de deforestació, el 90% que es fa per crear més agricultura, tot de sobte tenim que el sistema energètic i el sistema del menjar, de producció, és increïblement important, malgrat el poc enfoc que hi hem donat aquests últims, aquesta dècada passada. I la raó perquè això ha passat és perquè no que aquestes dades no es coneixessin, és perquè els països, particularment països menys desenvolupats, mai han volgut posar a la taula de les negociacions el que és un fet molt dramàtic i com ensenyo aquí, que el sistema de produir, de la manera que produïm el menjar actualment, és un problema quasi de la magnitud del sistema energètic, el que vol dir que d'alguna manera ens dona oportunitats de poder reduir emissions d'una manera important. Molt bé, ja estic, de fet, acabaré bastant aviat ara, i només volia fer aquí una pausa d'un moment per dir, no he contestat naturalment la pregunta del TOC encara, si la contestaré, i és que amb totes les tendències que hem vist fins ara, tendències socials, tecnològiques, geopolítiques, tot plegat, a l'1,5 sembla una impossibilitat total. I el 2, quasi el mateix, a menys que algú es cregui el tema aquest de les emissions negatives, que naturalment jo no puc negar que d'aquí 40 o 50 anys tecnològicament estarem en un espai molt diferent d'on estem ara i que per tant algunes d'aquestes tecnologies poden existir. Vull fer tres reflexions per acabar, per dir que teòricament, tant l'1,5 i sens dubte el 2, teòricament sí que són assequibles. I la teoria és que no perquè hem tingut unes tendències geopolítiques en el passat, o un comportament social en el passat, o un desenvolupament tecnològic en el passat, ha de ser necessàriament el que volem o pot passar en un futur. I vull dir tres coses aquí. Primer és que qualsevol cosa que en aquests moments passi per ser consistent amb els 2 graus, realment l'hem de considerar una tecnologia disruptiva. I disruptiva no vol dir negatiu, vol dir una cosa dramàtica en precedent. A mi aquí vull ensenyar simplement el parade de Setmana Santa del Fifth Avenue a Nova York el 1900, i la pregunta és, aquí hi ha tots els cavalls, i la pregunta és, hi ha algun cotxe en aquesta parade? I la contesta és que sí, hi ha un cotxe el 1900 en el parade del Fifth Avenue, 13 anys després no hi havia ni un cavall. Amb això no vull fer cap punt altre que si volem fer-ho dels 2 graus, el tipus de tecnologia, de desenvolupament tecnològic i d'adopció d'aquesta tecnologia ha de ser d'una manera en precedent. Qualsevol cosa que soni una mica més del que ja han fet o fer una mica més de pressa, això no és consistent amb els 2 graus. I realment estem parlant aquí de la visió del Uber, de fer una economia compartida en la qual, en comptes de necessitar 1 milió de cotxes, en necessitem 200.000, acompanyat per l'electrificació dels cotxes, tot plegat en menys de 20 anys, que faria no només accelerar l'electrificació, però fer que la locomoció requereixi una fracció de l'energia que té ara, tot amb l'espai de 10 o 20 anys. Aquí no estic jo intentant dir que jo soc tecnològicament molt optimístic, estic intentant dir que en menys que veieu aquest tipus de transformació i de disrupció en els sistemes econòmics i tecnològics, no és consistent amb els 2 graus. Seguir fent el que hem estat fent fora 20 anys no és consistent amb els 2 graus. L'única cosa que s'acosta una mica
els dos graus ha estat el fet de la gran penetració solar que hem vist en aquests últims 10 anys. En bona part per l'excés de producció de la Xina que va fer tots els temes de solar tan barats, tan de pressa, i la penetració d'una tecnologia que la gent està molt disposada a adoptar-la, perquè és com... molt bé. El segon punt és que clar, tot això ha de venir per una transformació social i de governança igualment. No és més important la tecnologia que el canvi nostre. I tot el que dic ara és tot molt trivial, perquè ho he sentit 100 vegades, però vull dir, només vull dir que la propera vegada que algú digui sí, sí, no, sí que podem fer els dos graus, heu de preguntar, ensenya'm aquesta cosa que ve disruptiva, que ens canviarà totalment, o d'una manera a transformació social. Per exemple, sabem que canvis moderats en la dieta de menjar una mica menys de carn, no de tornar de vegetarià demà, pot reduir més emissions del sector agrícola que he parlat abans que no fer un deployment de les tecnologies de GPS i d'alta tecnologia per poder reduir emissions en la font on es fan. Vol dir que canvis socials poden tenir un efecte molt més gran que un gran desenvolupament tecnològic a un cost molt més gran, si aquesta és el que es vol. L'altre és aquest tema que sembla que està emergent cada vegada més, és que socialment hi ha hagut molta oposició al carbon capture and storage arreu del món. De fet, els moviments verds han estat un dels moviments més importants en tirar-ho enrere. Tant als Estats Units, a Austràlia. Tenim el tema de la nuclear, que tothom té opinions. No volem massa bioenergia perquè tenim por de què passarà amb la conservació i amb la producció de menjar. I naturalment, no volem aquestes tecnologies que no sabem, que no existeixen encara i que diem que es crearan d'aquí 40-50 anys per resoldre el tema en crèdit i no més tard, al proper part del segle. És clar, jo aquí no dic de cap manera que ni penso que això és el que s'ha de fer i que necessitem molta nuclear i que necessitem molta bioenergia, però d'alguna manera tenim un ventall d'opcions que s'han explorat a l'extrem per fer aquests pathways de dos graus que ara estem dient que no a cada una d'aquestes opcions i que per tant aquell pathway de dos graus desapareix davant de la teva cara perquè es basava exactament en totes aquestes coses. I al final, i això és per acabar, és realment l'imperatiu moral de tot això. Jo penso que en aquests moments estem ja tan retreçats en fer el que havíem d'haver fet o haver començat més seriament fa 25 anys enrere, que a menys que el tema del canvi climàtic esdevé un tema moral important, sens dubte pel món desenvolupat, serà molt difícil que realment sigui important. Aquesta fotografia és una fotografia feta aquest any, al maig. Aquest senyor és un senyor que excava tombes, això és a Karachi, al sud de Pakistan, i estan organitzant aquestes tombes abans de l'estiu, perquè l'estiu passat hi va haver 1.300 persones que es van morir quan es va fer un rècord de 53 graus. Els cossos s'apilaven a dins de l'hospital i aquest any doncs fan adaptació al canvi climàtic i fan les tombes abans de que l'estiu arribi. A tu diràs, bueno, Pakistan es mor cada any molta gent perquè fa molta calor. Però aquí hi ha una cosa, penso que aquest imperatiu moral de que hem creat aquest problema, però les comunitats que sofriran més són aquelles que gairebé no han contribuït, penso que tot això està a punt de canviar molt dramàticament. I la raó és perquè la ciència de la detecció i atribució del canvi climàtic a extrems climàtics és una ciència naixent que penso que canviarà això molt important. El que estic intentant dir és que en aquests moments podem agafar individuals extreme climate events, per exemple aquests heat waves a Pakistan, 53 graus, un nou rècord, i d'una manera probabilística dir quina era la probabilitat que allò ha passat perquè el canvi climàtic.
En aquests moments això es fa servir doncs, els nous models que estan emergent ara, models d'alta resolució, computacionalment és molt de necessitat de computació. Alguns d'aquests estudis fins i tot són estudis fets amb el que en diem el citizen science, el qual doncs, models grans s'han de fer cents i mils de vegades per generar les superfícies de probabilitat i es fan servir ordenadors a casa de mils de persones a les nits per poder fer tota aquesta computació. I arribarem a un moment que podrem dir fins quin punt un event com aquest ha estat probabilísticament degut al canvi climàtic i d'alguna manera, i això ja s'està veient en alguns llocs a Europa i particularment als Estats Units, vull dir, les corts tant domèstiques com internacionals penso que prendran aquesta moral imperatiu a un nivell nou en el sentit de que podrem dir amb dades que un excés de morts en un lloc particular o un excés de damage, de cost d'un gran flood o d'un gran heat wave ha estat degut al canvi climàtic i es demanaran les explicacions i a les corts per poder portar això a un nivell molt diferent. Molt bé, pararé aquí, gràcies. Bé, tenim uns minuts, no massa, per si hi ha alguna pregunta, algun comentari, alguna petició d'aclariment per part del públic. Abel Mariner. Sí, la revolució verda es va crear sobre l'utilització excessiva de nitrogen, tu saps molt bé, i aquesta revolució que va començar fa molts anys es segueix continuant a moltes parts del món. El sud de la Xina és una cosa excepcional i jo penso que l'aplicació de nitrogen adequada és una cosa que no és gens complicada. Tot és basat en el tipus d'estructures de subsidis que existeixen arreu del món, que fa que la gent no tingui cap interès en estalviar en hidrogen i, per tant, reben compensació per fer un excés, perquè el que ells estan afavorint és la producció, no després, aquest seria el segon més obvi. No és complicat de fer, però és una mica... No té res a veure amb el tema més tècnic, té a veure amb el tema de subsidis que existeixen arreu del món, que fa que no hi hagi cap interès en controlar. Josep Peñuelas. Pep? Sí. Com recomanaries o com creus que es pot fer més amb menys? Si tingués un dels punts que destaques, aquest de canviar l'eficiència, podries desenvolupar-ho una mica? A mi he posat aquest exemple que ja sé que sembla que sigui aquí embrassador de la tecnologia, però posa la visió de l'Uber en 20 anys bàsicament la gent no tenien cotxes de propietat, necessites una tercera part dels cotxes. Això permetria l'electrificació d'aquella fracció més petita de cotxes 10 vegades més de pressa. En 20 anys has tallat el 70% de les emissions només simplement per reduir el número de cotxes i en pocs anys el 100% perquè ho has electrificat tot, en el primer lloc perquè no tenies tants cotxes per electrificar. Clar, tot això va passar en 20 anys. Passarà? Ja et dic, és molt important que... Dono aquests exemples no perquè jo pensi que aquí tenim soles les solucions i han de ser com tots els californians que tothom està molt amb aquest tipus d'exemple. Simplement que, en menys que aquestes coses passin a aquest nivell,
tan gran, reducció de dues terceres parts del cotxe, electrificació tres vegades més de pressa, perquè n'hi ha una tercera part. Clar, no és lo disruptiu que estem, que es necessita per anar tan de pressa com per poder fer això. Perquè fa molts anys que veiem com les coses han canviat per bé. El que no hem vist és que l'economia global, durant 100 anys cada any, fem més economia o produïm més dòlars o euros amb menys carboni. Això són tendències que són centenials. Però, esclar, no n'hi ha prou amb això. I vam tenir una parada l'any dels 2000 perquè la Xina va posar tant carbó a l'economia global que tots ens hem beneficiat. Però, esclar, tot això era una mica de blip, en alguna manera. Vol dir que hem d'anar moltes vegades més enllà i ha de ser d'una manera més disruptiva, a menys que realment pensem que aquesta segona part del century farem totes aquestes tecnologies que pagaran el crèdit d'ara. Aquí al davant. L'oposició a la captura de carboni, per què produeix? L'oposició a la captura de carboni? Sí, perquè la captura del carboni s'ha vist sempre com recolzar la indústria del carbó. Això s'ha vist molt bé. A Austràlia potser és un cas extrem, però als Estats Units igual. O sigui, bàsicament, la capturació sempre es va associar, quan es va desenvolupar la idea, per mantenir la indústria de carbó. I els grups verds d'arrel del món, com un exemple, s'hi han oposat perquè pensen que no volen suportar la indústria del carbó. Quan aquesta tecnologia es necessita pel gas, es necessita per la bioenergia, es necessita per tot. Sisplau. Pep, seguint amb la captura de carboni, la pregunta del milió per mi és, tot això s'intenta vendre, però sense explicar quin és el cost energètic d'aquestes megaconstruccions que ens has ensenyat a les diapositives i del fet de capturar, acumular, concentrar, portar un triple i després portar a 2.000, a 3.000, a 4.000 metres de fondària. Això té un cost energètic que la pregunta del milió és, produirem més CO2 del que capturarem i al final serà un negoci com les biocombustibles. No, això, molt bona pregunta. I, esclar, tot això ja està calculat. Vol dir que per fer tot aquest carbon capture storage has de fer molt més energia i, per tant, encara fer més carbon capture storage per poder fer-ho. No, sí, exactament. Però és que en aquests moments, tu pensa que els dos graus, a mi vosaltres ja ho sabeu, els dos graus van començar el 1995, aquí a Europa. Això de la idea de que és una construcció social. Els dos graus sembla que sí, descarbonització, a meitat del segle, ho podem fer. Han passat 20 anys, no hem fet molt, i ara resulta que ja no existeix això. Inventem una idea. Quina idea tenim? Aquesta de fer les coses negatives, i naturalment el capture és molt, molt important. Si no, no es pot fer. Agafarem la darrera pregunta. Les dues darreres, una allà al final... Si us plau, i després... Torna a contestar. Amb 2 graus d'increment, que seria un escenari optimista, quin panorama de clima ens queda pel futur? Si arribem a 2 graus i ens estem a 2 graus, què és el que passa? Sí. Vale, doncs... Molt bé. Una de les... És una altra conferència. És una altra... Molt bé, però el tema és que no hi ha un lloc que n'hi diem mitja en el món. Tu entens el que vull dir? És que el que els hi va bé als russos els hi va fatal en el Sahel i és terrible a Austràlia. Jo t'he ensenyat què és el que ha passat el dia que la mitjana global va pujar a 1 grau a Austràlia. I aquests fenòmens ecològics que jo he explicat, escolta, que jo estava dient 600 quilòmetres de recife, 700 quilòmetres de mangroves, 100 quilòmetres de... Això és una transformació brutal. Això a 1 grau. Llavors, ja veuré 2 graus. La darrera. Jo, una de les coses que va quedar fora de dir és el transport transoceànic.
Jo no sé vosaltres si quan feu tots aquests balanços i de coses, perquè hem ensenyat els cotxes, però clar, l'altre és el que no queda sobre la part terrestre i que també té... Transoceànic d'avions i de barcos, ja. Sí, això és un 3% de totes les emissions de diòxid de carboni i aquesta setmana s'està a punt de signar els avions. Que el que volen fer és fer un offset, vol dir buscar maneres d'offset les seves emissions de creixement a partir del 2020. O sigui, a partir del 2020, el creixement d'emissions d'aeri el buscaran maneres de fer offsets a algun altre lloc. En aquests moments és el més successful que s'ha pogut fer amb aquestes, amb aquestes companyies, que, com tu dius, va quedar totalment fora i doncs ara veuen que han de formar part i això és el que estan preparats a fer. No és gaire. I amb el marítim? Molt bé. El marítim, res en aquests moments. No, però ja, res. Bé, segurament en moltes d'aquestes qüestions hauríem de pensar també en allò que un famós investigador de pesqueries en deia la síndrome de la shifting baseline, que és en Pauli, que és conegut per algunes persones les que hi ha aquí. Bé, en tot cas, moltes gràcies a tots per la vostra assistència, gràcies de nou a en Pep Canadell per la xerrada i per totes les explicacions addicionals.